la primera activitat de dissabte al matí ha començat fa una estona. És el petit Rai Ventura de l'associació Amfíbia. Els participants faran un recorregut en bicicleta per Cardedeu mentre fan proves. Un raid d'aventura organitzat per l'associació Amfíbia va ser el primer acte de dissabte al matí. Es tractava de començar fent una volta a la plaça Corrents, per després agafar la bicicleta i fer un recorregut de gairebé 2 hores amb algunes proves entremig. Proves com anar amb patins en línia, tirar amb arc o respondre correctament algunes preguntes. El recorregut va ser amb la sortida a la plaça Joan Alzina. Arribar fins al Poble Sec, passar pels Pinatons, pujar a Sant Hilari i arribar altre cop a la plaça Joan Alzina. A la mateixa hora que va començar el raid d'aventura, el viver del vell lloc va començar una altra activitat, anomenada Hort Ecològic. Es tractava de fer diferents begudes, variant-la de les fruites i verdures, sempre ecològiques. Una de les begudes, la número 4, era feta amb poma, cogombre i pastanaga.